La concessió a la Generalitat Valenciana, a l'IVAMEN concretament, a l'Institut Valencià d'Art Modern, del MOI3 del Parc Central. Sabeu que l'alcalde de València i el conseller Marçà anunciaren que havíem arribat a un acord entre les dues institucions per a que aquest MOI fora una subseu de l'IVAM, l'IVAM Parc Central, que ja està batejat com a tal, i el que fem ara és, en la Junta de Govern, avançar en aquesta sessió. Que el que volem és que siga una realitat el més pront possible, perquè, a més, seria un revulsiu també per al barri de Russafarga. I el compromís de l'Ajuntament de València és accelerar al màxim, i me consta perquè ho hem parlat amb la regidora de Patrimoni, Isa Lozano, que va ser un expedient prioritari del seu servici per a acordar amb la Generalitat Valenciana aquesta sessió. Recordem que la inversió prevista per part de la Generalitat Valenciana, que serà per a una subseu per a exposicions temporals, instal·lacions multimèdia, performance, etc., se preveu una inversió d'uns 2 milions d'euros per part de l'IVAM per a adequar aquest moll